Viatge cultural a Barcelona. Entre línies, dilluns a la nit a TV3. Quan arriba al final de curs, els centres escolars ho aprofiten per fer viatges culturals i passar uns quants dies fora. A aquests alumnes de primer de batxillerat de Castelló de la Plana no només els interessa el modernisme barceloní. La Pedrera i això, no sé, interessant, no? Sagrada Família. Oi, la Pedrera també, l'Espra, Sagrada Família, penso que és interessant. Esta nit també serà interessant, no? Però... tenir hora aquí així, no? Conèixer, no? La vida nocturna a Barcelona. Superar alguna cosa més que una malaltia, esperar el diumenge per plantar la gandula i una sortida cultural de joves d'un dia i mig. Entre línies, d'aquí a uns moments a TV3. Després de la pausa, els proposem el repte de visitar la Barcelona cultural en només un dia i mig. Ha estat l'agenda atapeïda d'aquests 70 alumnes de Castelló de la Plana, que també han tingut temps per divertir-se. De seguida sabrem si han après o no la lliçó. Fins ara mateix. Barcelona és un dels pols importants d'atracció turística i cultural per molts estudiants d'arreu del món que venen a passar-hi uns quants dies, sobretot quan pugen les temperatures. Arriben amb un calendari intens de visites per aprofitar el temps i amb uns professors força indulgents que també els permeten moments de lleure. Nosaltres hem trobat un grup de primer de batxillerat de Castelló de la Plana que ha fet un viatge cultural concentrat. En un dia i mig han visitat indrets de Barcelona que potser molts barcelonins no han vist mai. I tot gràcies a l'ajuda de dues educadores culturals que fan de guies per a estudiants. Els alumnes de primer de batxillerat de l'Institut Sos Veïnat de Castelló de la Plana són camí de Barcelona, on passaran un dia i mig fent turisme cultural. Estem treballant per a que cada alumne siga un poc un guia de la seva ciutat, que conegui els monuments, la història, els refranys, els carrers. I com a cloenda d'aquest projecte, que ha durat tot l'any, hem pensat fer un viatge a una gran ciutat i fer un poc l'itinerari que hem estat fent durant tot el curs a Castelló, començar per el barri gòtic, a Catedral, per acabar en el modernisme. A què vaig? A veure coses interessants que en Castelló no puc veure. La veritat, passar-m'ho bé. I d'altra banda, conèixer coses que no coneixem encara, no? Perquè jo, per exemple, he vingut moltes vegades a Barcelona, però n'hi ha moltes coses que no he pogut veure i visitar, com el Parkway. Després de 4 hores de viatge arriben a Barcelona, on els espera un matí molt atapeït. Estem a punt d'arribar a l'hotel. Portem quasi mitja horeta de retard i la guia ens estarà esperant. Agarreu només el que necessiteu fins a les 7 de la vesprada. És a dir, la motxilla de mà per a passar el dia, d'acord? Tan bon punt baixen de l'autocar, enfilen amb molta pressa el camí cap al barri gòtic. No és passejada, això és una correguda, una cursa, que dieu, de recuperar el temps perdut i poder encara arribar ara als llocs concertats. I els mestres el que volen és fer tot el contingut que hi ha en el dossier en el temps estipulat, i aleshores, clar, hem d'anar molt ràpid. Ens trobem amb impediments com aquests, els cotxes, el trànsit, la gent, i a més els nostres es troben molt pel carrer, sobretot quan són de fora de Barcelona. Per fer més àgil la visita, els 70 alumnes s'han hagut de dividir en 2 grups. Aquesta pedra era portada de la cantera de Montjuïc i bé, el que farem serà veure aquesta part, aquesta porció d'aquí la veurem per la part de dintre i entrarem a la casa de l'Ardiaca. Me he enterado, pero no lo oía mucho. Que tenía 4 puertas, que era del... ¿Cómo era? Es que no sé, no... No sé, es que no lo he oído, de verdad. He escuchado, pero no lo he oído. ¿Que es la casa de la infanta? Eso es importante.
Gemma, a veure, què et pareix Barcelona? Molt bonic, molt bonic. Molt bonic. Tens ganes d'anar de festa o què? Sí, sí. I les exposicions què tal? Bé, pareix molt antic tot. Sí, una miqueta, no? Del segle XIII, no? Sí. Has de buscar una mica les curiositats perquè els quedi una mica l'atenció. Aquí al claustre ens queda l'atenció a les oques, ja siguin petits o siguin grans. Això de les oques els queda bastant l'atenció. Els nanos tenen a vegades preguntes que et sorprenen, els petits, perquè tenen una imaginació fantàstica i no els fa vergonya preguntar. A aquesta edat sí, a aquesta edat tenen vergonya de preguntar segons què. Segons què no pregunten pel que diran els altres i així. La visita está bien, luego está mirando la catedral esa por dentro, y como todas las catedrales, lleno de pilares y hablando de la señora esa y ya está. ¿De qué señora? La guía esa nos hablaba de la historia de la catedral y todo eso en general, como todo. Bien, ha estado bastante bien, la verdad que un poco aburrida así porque estábamos parábamos mucho tiempo y eso. Pero la catedral es impresionante, es lo que más me ha gustado de la visita, porque es ver todo, ver cómo está por dentro y por arriba todos los sitios y donde estaba el coro. Ha estado muy bien, la verdad que ha estado muy bien. A la tarda toca per Güell i Sagrada Família. Abans, però, podran descansar una estona i ho aprofitaran per dinar. Quedem aquí a les 3, sí? Dinars, pipís, de tot. Preparats amb el boli i amb l'unitat didàctica, d'acord? Tenim gana perquè ens hem alçat a les 5 del matí i estem cansats ja. Volem menjar ja. Però ho haguem pogut organitzar millor perquè són massa coses per llevar en 2 dies, 2 matins. I és pesat perquè si és a les 6 arribes a les 9 a l'hotel i el dia següent a les 8 has d'estar allí a treballar a Barcelona. A més, no sé, s'ha avorrit. Comencem una mica, aviam, el primer que teniu, que és la ciutat modernista, ho veieu tots, us pregunta quina relació hi ha entre revolució industrial, burgesia i modernisme. Quan hem estat abans al casc antic, nois, veniu cap aquí, va, que comencem, sisplau. Que aquí es donde entraban los carruajes de los caballos y que era redonda para que pudiesen salir. Y que esto está inspirado en parábolas y en referencias simbólicas. Y que las casas estas son así también como lo de Hansel y Gretel, de casas de juguetes, de gominolas. Sí, potser el modernisme no el saben interpretar, perquè tampoc jo de vegades tampoc no el sé interpretar, però ja, com a mínim, a Castelló ja han estat mirant el poquet modernisme que n'hi ha, però és a dir, que més o menys una idea ja se l'han feta i ja saben que venien a Barcelona a veure el que havien vist a Castelló, però més gran. Jo crec que els està sorprenent moltíssim. Diuen que no s'ho esperaven. I els veus en unes cares i estan atenent més que, per exemple, en el Parc Güell. I fins i tot més que en la catedral este matí, perquè allò era una cosa ja feta. Així estan veient com estan treballant. I estan veient un projecte que se pregunten, de veritat s'acabaran 20 anys? Nosaltres ho veurem acabar? I aquesta pregunta és la que més estem sentint. I estan tots meravellats. Impressionant. Molt bonica. Molt currada. Podem pujar fins darrere d'aquesta zona només i podeu baixar els que tingueu vèrtic o podem pujar fins a aquell pont d'allà dalt de tot. Ahí, vamos. Llavors farem una cosa. Els que no vulguin pujar perquè tenen vèrtic o així, quedem directament aquí. Jo vull pujar, però... Tela, No, és que vindre així i no pujar... El que passa que m'han dit que doni un poquet de por, ¿no? Un poco de vértigo, però va. No, dona igual, jo puge. Que barbaritat. Des de baix fins a dalt d'una de les torres s'han de pujar 423 esglaons. Tot i que s'han llevat a les 5 de la matinada i tot el dia acabant amunt i avall, per alguns encara paga la pena fer l'esforç. Si no, no tiene gracia la cosa. Venir a Barcelona y no subir a la Sagrada Familia es como no venir a Barcelona. No, es que no sé cómo explicarlo, es que es muy... no sé, se me escapa la... no sé, es muy... es impresionante, creo que no hay palabras para definirlo, es... Está bien, me gusta. No tinc vèrtic, però fa temor, mira, d'ací dalt. Mira, mos saluden.
Quan tornen a l'hotel és el moment de repartir les habitacions. Hi ha nervis perquè tothom vol dormir amb els seus amics. No cal que us tireu al damunt meu, ni que crideu ni res. O sigui, les habitacions són les que hi ha i anirem per ordre, vale? Noies, una habitació de 4. Aquí. La 202. Nois, sisplau, estem fent les noies. Què feu els nois aquí davant? Un poc complicat perquè ells ja s'han fet una idea de com han de dormir en els amics o en les amigues i després resulta que l'hotel de vegades no t'oferís el nombre de llits per habitació que ells desitgen i encara que sigui una nit tenen molta il·lusió. Y otra cosa, esta noche hasta la 1. La nit és el moment més esperat perquè podran voltar per la ciutat pel seu compte. Tot i això, les advertències dels professors han estat inevitables. Que cuidado amb les borratxeres, que no entrar a moltes discoteques, que no arribarem tard a l'hotel, com a màxim a la 1, que és un poc pronte, però bé. Els alumnes han tornat a l'hotel abans de la 1, però volen continuar la gresca a les habitacions. Sí que els hem dit que respecten els veïns, que no facin sorolls, que si xerren, que xerren molt esplaiet i sobretot que no molesten. ¿Qué vamos a subir ahora? No, subir no, bajamos. ¿Bajáis lo que queréis? Bajamos. A la habitació de les xiques. Estan una mica esverats, no? Sí, haurem de començar a amenaçar ja. Però jo crec que això també és normal, no sé, no... Vale, nosaltres fem soroll, potser tenen que descansar, però tenen que pensar que nosaltres també ens vam passar bé, no sé. Carlos Boix. Vinga. Elena Castellote. La nit ha estat llarga i el dia es presenta dur. Un poc cansat, estic, però bé, aguantarem avui. Aquest matí han de recórrer el Passeig de Gràcia i visitar uns dels edificis més emblemàtics de Gaudí, la Pedrera i la Casa Batlló. Es una cosa bonita y es casi única, ¿no? Es interesante y, no sé, a mí m'agrada. El modernisme m'agrada. És molt bonica i és molt original. Comparada amb la resta de cases que hem vist, tot això és molt original. Les formes, molt circulars, després els vidres, molt colorida, m'agrada molt. N'hi ha que han aprofitat els últims moments abans de tornar cap a Castelló per anar a comprar. Castellón, todas las tiendas están concentradas en una calle, la calle en medio. Pero aquí, es que allá donde miras todos son tiendas, que parecerá que somos aquí en medio de pueblo, pero es que a mí me impresiona muchísimo, en serio. Després d'un dia i mig a Barcelona, el viatge s'ha acabat. Només falta recollir les bosses i 4 hores més de viatge cap a Castelló. Demà tot torna a la normalitat. A les 8:30 ja tenim classe, tenen ja exàmens, és a dir, que arribarem pront a Castelló per a que aterren o deixen a banda un poc els records d'estos dies fins que revelen les fotos i puguem tots gaudir una altra vegada del record d'este dia i mig. En aquest tipus de viatges que acabem de veure, la Generalitat exigeix que per cada 10 alumnes hi viatgi un professor. Per evitar el descontrol dels joves hi ha una mena de decàleg, fruit de l'experiència dels docents, en què hi ha una sèrie de recomanacions. Per exemple, que els pares acceptin les normes del viatge per escrit, que els alumnes tinguin tots els dies ocupats o que es busqui un hotel fora del casc antic i, sobretot, lluny de la zona de bars. I amb aquest programa arribem al penúltim de la temporada. La setmana entrant farem un repàs dels reportatges que ens han sorprès més per la seva transcendència social, càrrega de denúncia, per la seva emotivitat o per tot plegat. També entrevistarem a plató alguns dels protagonistes per saber com han evolucionat, si ho han fet, les seves vides. Serà d'aquí 7 dies. Gràcies per la seva atenció. Adéu-siau.